L'acord és possible si continuen les negociacions. És la sensació que s'extreu després de la jornada d'avui, en què s'han assegut a la taula controladors aeris i representants d'AENA. El sector turístic continua la trama amb la calculadora a la mà. Treuen números per saber què els costaria una vaga d'aquesta magnitud. Des del sindicat USCA s'aprecien petits avanços dins la renovació del conveni col·lectiu. Si segueixen per aquest camí, diuen, podrien oblidar-se de la proposta de vaga, però per això han de notar un canvi d'actitud. Y aprovecho para decirle al vicepresidente del Gobierno que en vez de malmeter en una negociación entre la empresa y los trabajadores, no haga ese tipo de declaraciones que no ayudan nada a un clima de negociación. Y en vez de mencionar privilegios, diga que se está defendiendo aquí derechos laborales únicamente. Damunt la taula, segons AENA, sí que es parla de retribucions, amb una oferta de 200.000 euros anuals, un 40% menys del seu sou actual. Mentrestant, el conflicte manté pendents tots aquells que depenen del sector turístic. Pel director de l'aeroport de Palma, Nemesio Suárez, l'única opció que s'ha de contemplar és la d'arribar a un acord, mentre que el govern balear va més enllà i espera que arribi aviat. En estos momentos se está negociando. Yo no tengo input, no tengo información solo tengo deseos, y el deseo es que esto se tiene que arreglar, no es nada más. Deseo y hasta convencimiento de que se va a arreglar. O sea, no queda otro remedio y otra alternativa. Perquè tenia obert aquesta incertesa, fins i tot entorn a lo que és la dada, evidentment no ajuda gens a donar l'estabilitat i la confiança necessària amb el que fa referència al transport aeri. Per tant, acord i acord ràpid. Els hotelers, per la seva banda, ja fan números. Calculen, en cas de vaga, unes pèrdues de 40 milions d'euros al dia a tot l'Estat.